Doncs bé, ens hi tornem a posar en la segona part del pros i contres. La campanya electoral del 20 de desembre té diferents qüestions que la fan diferent de les últimes convocatòries. La primera és que està pràcticament centrada en el procés sobiranista de Catalunya. Una altra és que per primer cop tot fa pensar, i sembla del tot probable, que es trencarà aquest bipartidisme Partit Popular-PSOE que durant tants anys ha impossibilitat que altres forces polítiques poguessin aconseguir uns bons resultats. I això és degut, entre altres coses, perquè arriben noves forces polítiques. Unió és una força que no és nova, però en canvi es presenta per primera vegada en solitari després de que fa gairebé mig any van separar-se de Convergència Democràtica de Catalunya. La seva candidata per Girona és Montse Sorroca. Benvinguda, gràcies per acompanyar-nos. Gràcies a vosaltres. Com s'afronta això d'arribar a les urnes per primera vegada en solitari? Doncs bé, es fa front amb il·lusió, també, no? Perquè amb il·lusió, aquesta és una frase de Convergència. Sí, és igual, però bé, nosaltres, precisament nosaltres, el que estem agafant aquí és el llegat del que havia significat sempre Convergència i Unió. Nosaltres creiem que aquest catalanisme central i centrat és el que està representant en aquests moments Unió Democràtica de Catalunya. Som els únics que estem representant aquesta posició de centre, moderada, que defensem els interessos de Catalunya amb fermesa i amb contundència, i a més sota les nostres sigles, i a més amb molta coherència, i tot això jo crec que és important. Aquesta definició que ara m'ha fet també la fan altres forces polítiques, com per exemple Convergència, o Democràcia i Llibertat, no? Sí, doncs em sorprèn que facin aquesta definició quan fa 4 dies, el 9 de novembre, doncs van recolzar, juntament amb les CUP, una resolució al Parlament de Catalunya que apostava per la desconnexió, per desobeir les lleis. Per tant, una força política que recolza desobeir les lleis, difícilment entenc jo que pugui representar la centralitat del país, aquest catalanisme central i centrat de tota la vida. El que representava això era Convergència i Unió, i el que representa ara en aquests moments això és Unió Democràtica. Molt bé. Em posa amb safata que ara li faci una pregunta. Vostè centra en la campanya en dos pilars: el blindatge de la cultura, l'ensenyament i la llengua catalana, i l'altre, que és el concert català solidari. I un altre, no, perdó. Perdó, eh? I un altre. Dic per el senyor Duran Lleida, això, però si n'hi ha un altre, digui. Sí, probablement és alguna declaració que no era sencera. El reconeixement que Catalunya és una nació, i tot això s'ha d'incloure en una disposició, que a la Constitució, que en diem disposició catalana, perquè tothom ens entengui, i que s'hauria de referendar aquí a Catalunya. Molt bé, doncs anem a pams. Aquest concert català solidari que vostès reclamen a Madrid no és el que s'ha fet o s'ha intentat fer durant els últims anys i no se n'han sortit? No, nosaltres ens allunyem del peix al cove i, a veure, nosaltres no anem en aquesta línia. Creiem que la situació de Catalunya, la situació límit que hi ha en la relació entre Catalunya i Espanya, només es pot resoldre amb un pacte, seient-nos en una taula, amb un pacte, negociant, transaccionant. I aquest pacte ha de suposar un avenç significatiu respecte al que ja tenim. Ara mateix no tenim el model de finançament resolt. Nosaltres, sí, a les anteriors eleccions, quan érem Convergència i Unió, ens vam presentar defensant un model de finançament propi per Catalunya. Això es va passar ràpid a la pantalla, però nosaltres no defensem només això. Bé, nosaltres defensem un concert que siguem com el País Basc, perquè ens entenguem, un model econòmic de finançament com el del País Basc. I a més a més, que se'ns blindi la llengua, la cultura, que no tornem a trobar-nos amb una llei verd que ens faci témer per al nostre model educatiu català, el model d'immersió lingüística, el model que tenim aquí a Catalunya de convivència lingüística. Volem tot un pacte que englobi aquestes qüestions i, a més, que se'ns reconegui la singularitat. I, a més, nosaltres aquesta proposta la fem tocant de peus a terra perquè entenem que és viable. Anar a negociar la independència no és viable. Per aconseguir negociar la independència s'ha de reformar necessàriament la Constitució, has de reformar tot el meló de la Constitució, s'ha de reformar l'article 1, s'ha de reformar l'article 2, i això no aconseguiràs la majoria parlamentària necessària. I ho hauran, perdó, eh? Sorroca, que tot això que m'està explicant, amb algú li podria sonar ciència-ficció, perquè mentre vostè està dient que aniran a Madrid a defensar que se'n reconegui la singularitat com el País Basc, el Partit Popular ja ha dit per activa i per passiva que ni pensar-hi. És més, alguns barons del Partit Popular deien no fa masses dies que fins i tot la singularitat del País Basc s'hauria de revisar.
I per tant vostès volen anar a Madrid i pretendre que tinguem les mateixes condicions que tenen els bascos. Primer, això ens ho explica molt bé o per algun costat grinyola? Ho explico. Primer, hem de tenir en compte el context polític en el qual estem ara, de campanya rere campanya, i que durant la campanya és evident que el que faran és posar més llenya al foc, i el que no faran és dir, a partir del dia 20 negociarem i seurem a una taula. Dos, vostè mateix ha dit a l'inici de la conversa, no? El panorama polític que es dibuixa a partir del dia 20 és molt diferent al d'ara. Una majoria absoluta com la que ha tingut ara el Partit Popular no la tindrà, i governi qui governi necessitarà altres recolzaments, no podrà governar en solitari. Fins i tot avui crec que surten algunes enquestes dient no, i a més no serà suficient una sola força política que dongui suport al Partit Popular o al Partit Socialista, no n'hi haurà prou tampoc amb Ciutadans, farà falta algú altre. Aquest algú altre pot ser Unió Democràtica de Catalunya. A més, tenim una trajectòria que ens avala, una credibilitat, una coherència i un rigor. Sí, sí, però encara no m'ha dit com ho faran per convèncer a que la força majoritària, que sembla que a data d'avui, com deia, les enquestes diuen que serà el Partit Popular, com els convenceran perquè realment es creguin que Catalunya té una singularitat diferent i no es repeteixi el que s'ha vist durant aquests últims anys, que són la Llei Verd, que és la recentralització de les administracions públiques com els ajuntaments. Com s'ho faran per convèncer? Perquè estem parlant d'un partit, Unió, que en aquest moment té 7 diputats. Sí, exacte. És a dir, no estem parlant d'un PSOE, no? que realment té una força important al Congrés dels Diputats. Com s'ho faran tot això? Bé, primer, aquí a Catalunya tenim uns representants de la CUP que tampoc, diguéssim, no són una gran majoria i estan condicionant una investidura. Tinguem-ho molt present, això. Com ens ho farem? El mateix president Rajoy ha començat a reconèixer ja que el que passa aquí a Catalunya és un problema a nivell de tota Espanya. Per tant, alguna cosa hauran de fer. Necessàriament alguna cosa hauran de fer. I insisteixo, a partir del dia 20 el panorama serà molt diferent, l'escenari polític serà molt diferent perquè estarà fragmentat, perquè s'hauran de prendre decisions en el dia a dia, perquè s'hauran de demanar suports d'altres grups parlamentaris, perquè això condicionarà la política a nivell de tot l'Estat i perquè algunes forces polítiques, si Unió té veu allà, condicionarem qualsevol suport que nosaltres puguem donar a qui governi a Madrid, qualsevol suport per la resolució del que està succeint i del problema que hi ha a Catalunya i la qüestió de Catalunya, que se li ha de trobar una via de sortida. Necessàriament és imprescindible. Digui'm, senyora Surroca, per què el Partit Popular hauria d'escollir a Unió com a company de viatge? O el Partit Socialista, nosaltres o tampoc... el Partit Socialista i no Ciutadans, que sembla que serà la força emergent d'aquest proper 20 de desembre. Si fem cas, insistim, d'unes enquestes que, diguem, poden variar moltíssim d'aquí fins al dia 20 de desembre i a vegades les enquestes són perquè canvien la situació. Sí, les enquestes no han, i tampoc han de condicionar els vots de les persones. És una fotografia que ens diu que Ciutadans pot ser la força que trenqui els esquemes d'aquest 20 de desembre. Pot ser, però també pot ser, ens estan dient avui, que no sigui determinant, o sigui que es necessiten també altres forces a més de Ciutadans, i aquí també és on podem entrar en joc, Unió. I a més, el que deia abans, i crec que és importantíssim, Unió té una coherència en el seu discurs, en la seva trajectòria, en el que ha anat aconseguint al llarg de tots aquests anys per Catalunya. Fins ara érem Convergència, ara és en solitari, i a més el senyor Duran i Lleida, que encapçala la candidatura d'Unió per Barcelona, però en definitiva representa la veu d'Unió a Madrid i la representarà a partir del dia 20, si els ciutadans, com esperem, ens donen la confiança, doncs el senyor Duran i Lleida té una credibilitat, té tota una trajectòria que l'avala, té un prestigi, té uns coneixements, té unes relacions, Unió a nivell internacional també té unes connexions tradicionalment, perquè nosaltres hem estat sempre des dels nostres orígens un partit profundament europeista, i tot això són valors afegits que porta Unió i pot aportar Unió a Madrid. Durant els anys que vostès van estar amb Convergència Democràtica de Catalunya, poques vegades vam sentir declaracions com les que feia Josep Antoni Duran i Lleida d'aquest dia, que es posava a disposició del govern, el futur govern, per exemple, el Partit Popular, per entrar-hi en coalició. Això feia molt de temps que no ho havíem sentit a dir. És a dir, en tot cas, vostès havien arribat a pactes puntuals amb els governs que hi havia a Madrid. Però de manera tan explícita de posar-se amb safata, d'entrar en coalició,
Això no ho havíem sentit a dir des de feia molt. A veure... La ruptura amb Convergència els destapa, vostès? No destapa res. Nosaltres continuem estant on érem. Nosaltres estem disposats a ajudar a sortir d'aquest embolic en el qual estem posats a nivell de Catalunya, i això afecta a nivell de tot l'Estat. Si es troba la sortida per Catalunya, o sigui, el senyor Duran i Lleida el que va dir és: nosaltres estem disposats a fer el que calgui, però condicionant-ho sempre a que es resolgui la qüestió de Catalunya. I nosaltres el que posem sobre la taula és aquesta disposició catalana, que es reconeixi la singularitat de Catalunya, que se'ns reconegui com a nació, que es blindi un concert econòmic, que se'ns blindi la llengua, que se'ns blindi la cultura, o sigui, que estem posant aquí unes condicionants que asseguren totalment un futur molt millor per Catalunya, i un present millor també, perquè recordem-ho, en aquests moments estem en mans de la CUP, estem en mans d'un partit que, amb tots els respectes, aquí a Catalunya, a un nivell més proper, però que això ens afecta el dia a dia, doncs ens col·loca en mans d'un partit antisistema, en mans d'un partit que no li importa sortir de la Unió Europea, sortir de l'euro, i això jo crec que és molt greu i preocupant. Sí, senyor Sorroca, però esclar, venim d'unes eleccions el 27 de setembre que la gent va anar a votar, i vostès no tenen representació al Parlament de Catalunya. I vostè parla de la CUP i de Junts pel Sí, però són dues forces que tenen majoria al Parlament de Catalunya i acumulen el 48%, pràcticament el 48% de tots els vots. Per què ara els haurien de votar vostès? Miri, a veure, primer un incís també, si els 13.000 vots que ens van fer falta per entrar al Parlament els haguéssim tingut, ara tindríem un president investit, i amb unes altres condicions que no tenen res a veure, absolutament res a veure amb l'SCUP. Jo crec que això també és molt important i crec que és un element de reflexió per moltes d'aquelles persones que ara probablement també s'estan plantejant el seu vot, i gent d'aquelles que en aquests moments es senten orfes. Jo crec que això també és una qüestió molt, molt important. I nosaltres continuem amb aquesta coherència, defensant el que defensàvem, i creiem que la nostra proposta ens pot ajudar, que pot ser positiva per Catalunya, que és positiva per Catalunya, que nosaltres estem fent unes propostes que són realistes, que no tenim la veritat absoluta, ho sabem, però que això pot ajudar i pot ajudar a sortir de l'atzucac en el qual estem en aquests moments, i de la paralització i de l'immobilisme per un costat i per l'altre, amb l'immobilisme del no del Partit Popular i radicalismes que venen des d'aquí, de Catalunya. Nosaltres creiem que hi ha una solució intermitja, que aquesta la pot representar Unió. Això és la tercera via. Bé, aquí se'ns ha etiquetat amb aquest nom, que nosaltres no és el que defensem. Nosaltres, això és la disposició catalana que defensa Unió. Li han canviat el nom, però el fons acaba sent el mateix. No, el fons és un pacte. És anar a Madrid a demanar aquesta singularitat cap a Catalunya, que segons el president Mas ja s'ha demanat moltes vegades i que sempre s'ha negat. A veure, és un pacte per avançar, com a país, no per quedar-nos immòbils, no per quedar-nos en aquest caos en el qual estem ara, en aquests moments, no? I jo crec que aquesta proposta és la que poden entendre millor la majoria de ciutadans. Però no té la sensació que és anar una altra vegada a les Corts Espanyoles a demanar més del mateix? Que va, al revés. Perquè, escolti, vostè, jo l'he sentit a dir, les vegades que hem tingut l'oportunitat de parlar vostè i jo i d'entrevistar-la, fa molts anys que em parla d'aquesta singularitat, no?, que va començar amb l'Estatut, un Estatut que es va retallar, que es va anar a Madrid, que es va insistir, que ens ho van tombar tot. És a dir, tot això fa molt temps que ho sentim a parlar. Digui'm per què ara, des de Madrid, hi ha d'haver una altra visió. A veure, el que està proposant Unió ara no ho havíem proposat, en el mateix... A veure, nosaltres va en la línia ideològica del que Unió sempre ha defensat, però una cosa concreta, aquesta disposició catalana, que no és una cosa que ens hàgim inventat, sinó que constitucionalistes importants, com pot ser Herrero de Miñón, ho ha escrit, i d'altres persones que precisament tampoc no venen exclusivament d'aquí de Catalunya, sinó gent de prestigi, ho veuen viable. Per tant, nosaltres el que fem és posar sobre la taula una proposta que és viable. El que no podem fer, ni volem fer, és proposar solucions o sortides que al final el que faran és estavellar-nos contra un mur, el que faran és generar més frustració a la gent. Probablement seria molt més fàcil venir aquí amb molta èpica, explicant
que serà el vot de la seva vida votar Unió, escolti, no, jo no vinc amb aquestes propostes. Nosaltres, Unió, venim amb propostes des del sentit comú, des de la raó, des de la coherència, des del rigor, des de la seriositat, des de coses que són possibles i jurídicament viables, també. Tampoc seria qüestió ara d'avorrir els telespectadors i la gent que ens pugui estar seguint i explicar-los aquesta disposició, els tràmits legals que han de seguir per aprovar-se, però és molt més viable això que anar a proposar, que és el que estan fent altres formacions polítiques d'aquí, anar a proposar negociar una independència quan això és una quimera que en alguns els hi pot agradar o a molts els hi pot agradar i els hi pot sonar bé. I des d'aquest sentiment que jo respecto i puc entendre perfectament... El comparteix? Jo puc entendre. Vostè és independentista? Jo no em defineixo com a independentista. Com es defineix? Em costa molt, sempre que vinc aquí vostè em fa la mateixa pregunta, em costa molt i és molt... De fet, li vaig fer quan encara estava amb Convergència, és lògic que li faci ara que està només amb Unió. Exactament. Jo em defineixo com una persona que busca solucions i respostes pels problemes de Catalunya i que no em vull quedar com estem en aquests moments. Jo vull que el meu país avanci, vull que es reconegui el que és el meu país. Em sento profundament catalana, patriota. Si em parla de país, un país és reconegut si té la independència. Si no, no és ni país ni estat. És una comunitat autònoma. No necessàriament. No necessàriament. El País Basc, vostè que em parlava del País Basc, no ho és un país. Unió està amb la seva proposta, vol que es reconegui Catalunya com a nació. I hem de trobar aquest encaix, hem de trobar aquesta fórmula i ho podem aconseguir parlant. Aquí la clau de tot el problema que hi ha entre Catalunya i Espanya, bàsicament és el del reconeixement, que no se'ns reconegui com el que és, com el que som els catalans, que se'ns posi en qüestió coses tan bàsiques encara avui dia com és la nostra llengua. Una cosa, de fet, la nacionalitat, el fet diferenciador del que som és bàsicament cultural, identitari, i això també ens distingeix del País Basc. La nostra llengua és el nostre nervi identitari. I tot això hem d'aconseguir que se'ns blindi. Una vegada se'ns reconegui això, una vegada per part de l'estat espanyol se'ns reconegui això, canviarà moltíssimes coses. I veure, com ha dit moltes vegades també durant Lleida al llarg d'aquests dies, durant la transició, jo per sort i vostè encara més, érem petits i no vam viure aquella època. Però hem constatat i sabem i hem llegit història que es van posar en una taula i van parlar gent molt diversa i van arribar a acords, si ho van aconseguir llavors, per què no? Això és com una segona transició. Per què no? Exactament. I primer de tot hem de recuperar aquell esperit. Jo crec que ja estem tots plegats una mica cansats i la gent, fins i tot que ens escolta, deuen estar molt i molt cansats d'escoltar l'itumés aquell. Que li plantegi d'una altra manera, no? Perquè mentre l'escoltava jo m'imaginava el Partit Popular i el PSOE, que són dos partits que han de tenir molt en compte tot el territori, no? I cada vegada que s'ha posat sobre la taula aquesta necessitat que Catalunya tingui una singularitat diferent, que sigui diferenciada, han emergit des d'altres punts del territori, les Castelles, per exemple, reclamant que això res de res, que Catalunya no té per què ser diferent i que Espanya ho som tots. Aquest és el discurs que es fa des de, diguem, l'entorn de Madrid. Per tant, vostè vol anar a Madrid, que tot això canviï, que les regles del joc canviïn. Però no només això. El president Rajoy sempre ha dit que Catalunya és el motor econòmic d'Espanya i que, per tant, no se la pot deixar marxar perquè, entre altres coses, es perdria més del 20% del PIB de l'estat espanyol. I vostè pretén que Espanya reconegui un pacte fiscal o un concert econòmic com tenen els bascos i que, per tant, sigui Catalunya qui gestioni els seus diners. Això és com si algú de la seva família volgués marxar i li està demanant emportar-se una part dels diners quan sap que per vostè són necessaris per viure. A veure, primer de tot, jo crec que és molt més raonable i molt més factible aquesta proposta que estem fent des d'Unió, intentar canviar les coses des de dins, que l'altra proposta que presenten altres partits, com poden ser Convergència o que ara es diuen Demòcrates, doncs com altres partits que ho volen fer això, o sigui, volen seure's a una taula per negociar una desconnexió. O sigui, jo crec que és molt més fàcil, malgrat les dificultats, que també les reconec, que és difícil el plantejament, que no serà res fàcil, però crec que és molt més raonable i viable el que estem proposant des d'Unió
que seure's en una taula per anar a negociar, trencar-ho tot, desobeir la legalitat espanyola, però com ho pretenen fer? O sigui, a més, pretenen anar a Madrid, acaben de votar al Parlament de Catalunya, desobeir la legislació espanyola i van a Madrid obeint, o sigui, contradint-se amb el que han fet fa 4 dies, obeint la legalitat espanyola i anar a negociar això, són unes contradiccions i una manca de coherència esgarrifosa. Jo insisteixo que el Parlament de Catalunya es va votar i que hi ha un 48% de persones que estan per la desconnexió a Espanya, 47 i pico, un altre 35% que estan pel no i un altre que no sabem exactament el què, entre els quals no sé si els hi hem de posar a vostès. Però sigui com sigui, tot això que em diu serà possible si tenen representació suficient. I aquí vaig. A les comarques de Girona, el repartiment d'escons està molt clar com ha anat a les últimes convocatòries electorals. Vostè, per treure representació, un sol diputat necessita el 10% dels vots. Sí, jo crec que si mirem les darreres eleccions, l'últim, fixem-nos que abans va ser Esquerra Republicana amb un escó, van entrar, i ara les enquestes o els possibles sondejos que hi hagin por ahí de les nostres comarques poden capgirar absolutament tot. Per tant, poden passar moltes coses. Jo estic convençuda que la gent, que hi ha molta gent que es pot sentir identificada amb el que estem defensant des d'Unió, des d'aquest catalanisme central, centrat i moderat, i que necessitem molts vots, ho sé, necessitem més o menys, segons si mirem la participació de l'altra vegada, més de 30.000 vots, però bé, estem treballant moltíssim, sí, tota la candidatura... Pel cap baix, que tot Olot sencer els voti, per dir-ho d'alguna manera. Bé, doncs ara no es pot demanar el vot encara, però a partir del dia 20 ho farem i esperem que convencem a molta gent. Tenim tota una candidatura i molta gent d'Unió que està treballant aquests dies, i ja fa mesos, de fet fa molts mesos que la gent d'Unió estem treballant, estem picant molta pedra, ho estem fent amb moltes ganes i des del profund convenciment, d'aquest profund convenciment del que estem defensant. No és gens fàcil fer-ho quan un ha tingut aquests resultats del 27 de setembre, però ho fem amb aquesta il·lusió i plenament convençuts, no?, del que estem defensant, que creiem que no tenim la veritat absoluta, però creiem que amb aquesta proposta podem ajudar molt a sortir d'aquest caos en el qual estem en aquests moments. Li he preguntat fa uns minuts amb el senyor Xuclà quins pensa que serien els resultats aquí a les comarques de Girona. I l'he preguntat per Unió. Sap què m'ha dit? No ho sé. S'ho imagina? Bé, el conec molt, el senyor Xuclà, i sí, tenim una relació molt correcta i molt cordial. Doncs aquí la relació no l'han tingut massa en compte, ja li puc avançar, perquè ha dit que considerava que Unió no trauria cap representant a les comarques de Girona. Vostè què hi diu? Bé, jo també crec que els demòcrates hauran de... Democràcia i llibertat hauran de pedalar molt per tenir un resultat tan bo com el que vam tenir quan fèiem un bon equip i un tàndem, no?, que fèiem en aquell moment, el 2011. Jo crec que ara el resultat no serà ni molt menys el d'aquell 2011. Tindran un altre resultat que no crec que sigui... S'atreveix a dir el que tindrà vostè? Jo crec que hi haurà representació d'Unió a Madrid i, per tant, jo estic treballant per això. I que hi haurà representació d'Unió a les comarques de Girona, vol dir? Sí. Estic parlant de les comarques de Girona. Ho veurem el dia a la nit del 20 de desembre. Jo crec que sí, estic treballant molt per això. Molt bé. Que tingui molta sort amb aquesta campanya electoral que ja comença, que ja hem començat de fer fa molts dies, perquè això de les precampanyes electorals, al final hi estem permanentment durant 4 anys en precampanya electoral. El que passa és que el tret de sortida sempre és un dia determinat, no? Però ens tenen en campanya durant tot el mandat. Sí, massa i tot, i això no és el que necessita tampoc ni el país ni les nostres comarques, perquè necessitem estabilitat per tirar endavant. Molta sort. Moltes gràcies. Gràcies, fins aviat. Gràcies. Gràcies també des de casa per seguir-nos una setmana més al Pros i Contres, que tornem ja la setmana vinent en plena campanya electoral per al 20 de desembre. Fins llavors, que vagi bé, adéu-siau.